Espero que ho trobi tot al seu gust. Com que val molts diners? Ets un pesat, va. La vida de qui? Necessito que em contractis. Que no és idiota. Preguntarà. Si volia dir que em fot haver de pagar més per seguir menjant merda congelada. És en els petits detalls com aquest que... Potser sí que ho sé qui són. La culpa ha anat passant dels uns als altres. No cal que estudiï tant el seu discurs. Però et soluciona la vida, Mira, saps què deixeu estar? I vull que sigui una sorpresa. Marc, què? Com estàs de salut? Moral, joder! Imagina't que ara hi hagués complicacions a l'embaràs. I això és el que t'ha permès arrossegar-te i lamentar-te. L'educació és la font més poderosa de plaer i alhora la més il·limitada.